El punt tratat i que ve així com a proposta d'acord és una proposta del grup municipal de Reiniciem per a promoure mesures de protecció davant l'increment de les cases d'apostes, segons una moció presentada el dia 27 del 12 del 2018 amb registre 6867. Si vols comentar per damunt, Vicent, la moció per a que els oients puguen saber de què anem a tratar. Bé, la intenció en aquesta moció, o el perquè d'aquesta moció, perquè ens preocupa en certa manera el benestar de les famílies de la població i sobretot en aquest cas dels i les joves. Com diu en l'exposició de motius de la moció, l'addicció a les cases d'apostes és creixent, és un problema social que ha de ser tingut en compte per totes les administracions. Les xifres no són esperançadores, com apareixen ahir. La Direcció General d'Ordenació del Joc realitza balanços trimestrals i anuals des del 2013. A finals del 2018 hi havia 859.695 usuaris actius al nostre estat, 55.583 més que el trimestre anterior. Per tant, vegem que és un creixement progressiu en les estadístiques de persones addictes, el qual es tradueix en un problema de ludopatia entre la població adulta i el que és més preocupant, sobretot a hores d'ara, entre la població jove. A Canals és fàcil de detectar aquesta situació simplement observant que en els últims anys s'han instal·lat màquines d'apostes en locals del municipi, de les quals són usuaris un gran nombre de joves i des de fa poc una casa d'apostes esportives. En aquest sentit, cal esperar que des dels ajuntaments es prenguen mesures davant una situació que no solament afecta els joves que cauen en l'addicció, sinó també, com és evident, a les famílies. La ludopatia és una malaltia i el seu augment ha de tractar-se com un problema de salut pública, davant el qual les administracions tinguen la responsabilitat de reaccionar, per tal de sensibilitzar, informar, prevenir i actuar per combatre aquesta epidèmia. Per això, el que pretenem en la moció és que des de l'Ajuntament es prenguen mesures al respecte i es proposa l'adopció de 4 acords. En primer lloc, que es realitzen, especialment en l'àmbit juvenil, campanyes de sensibilització, de conscienciació i de formació per a prevenir problemes d'addiccions i de ludopatia, dirigides a joves, a famílies, a comunitats educatives, a associacions, a personal tècnic municipal i a la població en general. En segon lloc, que l'Ajuntament de Canals col·labori amb els cossos i forces de seguretat per la supervisió dels mecanismes d'identificació que detecten l'accés de menors d'edat a màquines d'apostes ubicades en locals del nostre municipi. En tercer lloc, que l'Ajuntament desenvolupi mesures urbanístiques que dins del marc de competències locals tracten de frenar, dificultar o impedir l'arribada de locals d'apostes al municipi. I per últim, que des de l'Ajuntament s'incloga en l'ordenança reguladora dels usos de les vies públiques la prohibició expressa de la publicitat de cases d'apostes i joc online en el terme de Canals. En definitiva, és això, posar-nos mans a l'obra per evitar que aquest problema, considerat ja de salut pública, afecti a les famílies de la nostra població o almenys treballar per a minimitzar els seus efectes. Molt bé, gràcies, Vicent. Com aquesta moció va ser tractada en la comissió, va ser, a més, dictaminada favorablement per unanimitat dels presents, i el que sí que cal aclarir és que el que entenguem és que el que avui anem a aprovar és, com fem habitualment, és que anem a iniciar el tràmit d'expedient corresponent per als servicis de l'Ajuntament per a tirar endavant en la proposta, d'acord? Crec que tots van dir el que van voler i van creure oportú, per tant passaria a votar, a no ser que algú demani la paraula, doncs passem a votar. Abans, José Ramon, del grup municipal. Sí que va ser recolzada per tots, és de veres, però que tenia algunes dificultats, inclús en la mateixa llei, perquè les competències sabíem perfectament que no eren nostres en algun cas. Sí que és de veres que les campanyes de conscienciació i el que és coordinació en la policia sí que estava clar que anaven a fer-ho, però el que són les medides o les prohibicions urbanístiques o de publicitat, la publicitat ja ho dia a la mateixa llei que està prohibit fer publicitat del mateix, però que es va tirar avant en tots a favor. Per tant, gràcies, Vicent, per haver-la presentat. Antonio, del grup municipal socialista, tens la paraula. Bona nit a tots i totes. Nosaltres compartim l'exposició de motius que fa la moció i sobretot compartim en lo bàsic allò que ha comentat el regidor. Ara bé, el problema és que nosaltres no anem a votar l'exposició de motius ni anem a votar
l'espírit de la moció, sinó que anem a fer els acords. No tinguem cap problema en el punt 1, en el punt 2, però tinguem els nostres dubtes respecte al número 3 i número 4. I bàsicament perquè, com ha adelantat el regidor Garrido, la competència de joc no és municipal, és una competència autonòmica i la competència de joc online crec jo que és competència estatal. Paraules, com se diuen, de desenvolupar mesures que dins del marc de les competències han de frenar, dificultar o impedir una activitat econòmica, jo crec que potser no és la paraula més encertada, tot i quan, evidentment, mostren la nostra preocupació per les cases d'apostes i per el que duen endavant. Tal qual, aquesta és la moció, nosaltres creguem que deu de ser l'ente autonòmic i, de fet, si no recorde mal, si no estic mal informat, les Corts ja porten estudiant des del mes de setembre-octubre de l'any passat un projecte de llei per a regular aquesta matèria. Un projecte de llei que crec jo que està prou avançat i que portarà el consens de la majoria de grups que avui en dia sostenen el Pacte del Botànic i, per tant, crec que aquesta moció no és la típica de mera declaració, sinó que el que acordem, lògicament, crec que invadís competències de l'ente autonòmic i, per tant, nosaltres no anem a estar en contra de la moció, però tampoc anem a donar-li suport. Algú més vol intervindre? Jo crec que, amb independència del cost de text que hi ha en la moció, crec que va quedar clar l'altre dia en la comissió, igual no estaves i per això no ho sabeu, el grup municipal socialista, però avui ho he repetit de lo que es trata, i a més consta aixina en el certificat que avui anem a aprovar, que en qualsevol cas, i tal com es fa habitualment, entenguem la proposta d'acord com esdevindre en ordre a la tramitació de l'expedient corresponent. Evidentment, s'obrirà un expedient i quan aquest expedient arribi al punt en el que parla que urbanísticament apliquem unes competències que no són nostres, doncs ahí quedarà això. Bé, dit el tema, anem a passar a votació. Per tant, vots a favor. Grup municipal d'Esquerra Unida, grup municipal de Gent de Canals, Compromís, reiniciem. Abstencions? La resta de corporació.